Móra d'Ebre i en concret l'Hospital Comarcal s'ha sumat a la Setmana Sense Fum i ha realitzat durant tota la setmana una campanya de conscienciació amb l'ajuda de les estudiants del Grau d'Infermeria de la Universitat Rovira i Virgili que hi fan pràctiques allà. Amb tot, han tingut l'ajuda dels residents de l'àrea sociosanitària. Nosaltres des de l'hospital sempre tenim una funció més curativa, no? Quan la malaltia està ja instaurada. Però és molt important deixar aquest hàbit de fumar perquè perjudica molt a totes les malalties cardiovasculars i pulmonars que siguin encara molt més greus. I també hem comptat amb la col·laboració dels usuaris de la unitat sociosanitària d'aquí del centre que ens han preparat tot el que seria la decoració una mica d'aquest estanc que hem muntat per donar aquests consells de salut. Les estudiants han estat al hall de l'hospital donant consells de salut, comentant els efectes del tabac i recomanant suports que poden ajudar a afrontar la decisió de deixar de fumar. I avui volíem conscienciar un poquet sobre la importància i els beneficis que té deixar de fumar a temps, per tu, per el mig ambient i també per als teus familiars. Llavors donem un poquet, unes quantes eines que es poden utilitzar tant personals com pot ser, que crec que ja vos ho han explicat, que en el CAP hi ha un munt de recursos, que existeixen grups de recolzament i distintes eines per poder deixar-ho. Amb tot, els usuaris més interessats han estat familiars o amics de persones fumadores, que han preguntat molt sobre eficàcia i seguretat de les cigarretes electròniques.